Cinema al Barri va néixer perquè els objectius que volíem assolir era la cohesió dels veïns i veïnes que n'hi havia, sobretot al voltant dels blocs. Vam pensar que el cinema era una activitat que podia fer aquesta feina, de que ens trobéssim, de que ens reconeguéssim. I les pel·lícules que fem són pel·lícules que tenen un contingut, no són pel·lícules massa comercials, diríem, però que a la vegada puguin ser atractives i tracten els diferents temes que tenim a la societat, que la violència, que si la necessitat de poder menjar bé, sense sostre, diferents temes així. Però poquet a poquet sí que darrere de cada pel·lícula fem una miqueta de comentari, que la gent s'acostumi a quedar-se, a no sortir corrents i comentar una miqueta la pel·lícula, tant del que els ha agradat com del que no els ha agradat. Majoritàriament són en castellà, però una vegada al trimestre fem una en català. El calendari és que nosaltres fem cinema l'últim divendres de cada mes. Encara que ara, fa uns mesos, també fem documentals la setmana abans de l'última divendres, Això és una experiència. Tenim un lloc, mira, molt humil, unes cadires molt incòmodes, perquè no són cadires de cine, però tenim una pantalla gran i tenim gent maca que ens ajuda. Ens reunim una vegada al mes, l'equip promotor del projecte, i entre totes i tots decidim les pel·lícules. En aquest grup que escull les pel·lícules és la Fundició, és la biblioteca, és el centre Anarias i veïns i veïnes del barri. Per poder-te assabentar d'aquesta activitat, l'equip fem un tríptic cada trimestre, on hi ha les pel·lícules, les dues en castellà i una en català, i també fem cartells, i també a les xarxes socials.